Per poder avançar, segur que tindrem moltes dificultats, moltes vicissituds. Aquest és un procés que serà complicat, amb pressions i dificultats de tota mena. Algunes ens semblaran enormes, potser insalvables. Aleshores, serà el moment de pensar amb el president Companys i amb tants catalans del seu temps. Siguin quins siguin els contratemps que nosaltres haguem d'afrontar, ni de bon tros seran tan dramàtics com aquells que van haver de viure ells. I si no van defallir, si ells no van defallir, nosaltres no tindrem cap justificació per fer-ho ara. Ens hem de conjurar contra la por, ens hem de conjurar contra aquells, l'únic argument que posen sobre la taula és la por, són les amenaces. Davant de la por, il·lusió. Davant de les amenaces, esperança. Esperança col·lectiva. I sobretot el més important, allò que el president Companys representa millor que ningú, que és la dignitat nacional, la dignitat d'una institució, la dignitat d'una nació, la dignitat d'un poble.